I seguim amb més coses. José María Rodríguez podrà tornar a acostar-se a l'Ajuntament de Palma. L'Audiència Provincial ha desestimat l'ordre d'allunyament de 300 metres que l'agost passat li van posar el jutge Manuel Penalba, que investiga la presumpta corrupció a la policia local de Palma. L'acte judicial també deixa sense efecte la prohibició que tenia Rodríguez d'acostar-se al Departament d'Urbanisme, al quarter de Sant Ferran i a tres testimonis. L'Audiència justifica la decisió assegurant que la instrucció de Penalba no està suficientment motivada. Va imposar l'ordre d'allunyament en considerar que existia un risc real que Rodríguez pogués influir, pressionar o coaccionar alguna persona dins la investigació.